Aquesta era l'imatge de la majoria de despatxos de l'Ajuntament dimecres al matí. Pocs treballadors i moltes taules buides. El consistori ha decidit que el personal municipal que pugui prioritzi el teletreball i redueixi el mínim possible la seva presència. Per qui hagi de venir a aquestes dependències, s'han establert grups bombolla i un màxim de 7 persones a l'interior, un límit que baixa fins a 3 a l'edifici de serveis socials, tot plegat a través d'un protocol que s'ha enviat als treballadors. Nosaltres com a Ajuntament, a nivell ja portem des del principi de la pandèmia, que s'està fent teletreball, no? Però un teletreball que és un mixte, perquè mirem de no coincidir en els departaments, que no hi hagi més d'una persona, i vindria a ser un còmput que fan 3 dies teletreball i 2 presencials. Hi ha gent que ve tots els dies presencial per la feina que desenvolupen, i altra gent doncs, que bueno, pot permetre's, pel volum i el que està fent a nivell de feina, poder fer teletreball. Fora de les dependències municipals i quan no és possible el teletreball, la policia local realitza 2 torns de 12 hores. La brigada s'ha organitzat en 2 grups estables per no coincidir i els conserges dels equipaments municipals han de preveure els canvis de torn, com la policia, amb una diferència de 5 minuts per evitar el contacte entre qui inicia la jornada laboral i qui la finalitza. La promoció del teletreball és una de les restriccions que la Generalitat va posar sobre la taula fa 10 dies per frenar la segona onada de la pandèmia, unes limitacions que aquesta setmana continuen vigents per a altres activitats. Les extraescolars en són un bon exemple. A l'Escola de Música a la Vall del Tenes, els professors fan classe des de casa o des del mateix centre. El curs s'havia iniciat amb normalitat, sense contagis i amb gairebé un 90% de la matrícula del juny, quan s'havia superat la primera onada de la pandèmia. Havíem començat molt bé el curs i ha estat com un, això, com un gerro d'aigua freda, eh? Però bueno, estem fent totes les classes telemàtiques, totes, tant els instruments, que potser és la part més fàcil, com les classes de conjunt, que és el que costa més, però sí que ens hem plantejat també és programar aquestes 2 setmanes, és a dir, no pensem més enllà i de moment hem programat les classes perquè siguin 15 dies, també per valorar com estan funcionant i després ja valorarem si això s'allarga, si hem de fer algun plantejament de classes diferents o no. A causa de la segona onada de la pandèmia hem hagut de tornar a fer extraescolars des de casa, i és una miqueta diferent a com ho fem normalment, perquè vulguis o no podem tocar tots alhora i això ens dificulta una mica l'aprenentatge, però tot i això, amb l'internet, podem cadascú fer les seves tasques i llavors posar-les tots en comú. Les escoles de música catalanes no acaben d'entendre les restriccions imposades per la Generalitat a aquests centres. El motiu ser considerats ensenyament no reglat a diferència dels conservatoris, que no han tancat i continuen les classes presencials amb les mesures de seguretat d'escoles i instituts.